Ironies del destí al matí del 31 de gener de 1994, quan dos operaris reparaven el taló d'acer perquè en cas d'incendi impedís que el foc passés de l'escenari a la sala, les guspires d'un soldador van iniciar les flames. El Gran Teatre del Liceu es va reconstruir tal com era i amb totes les millores necessàries entre aquell 1994 i 1999, gràcies al suport de les administracions públiques i al patrocini i mecenatge privat i de molts ciutadans anònims, es va aconseguir reobrir-lo ara fa 15 anys. Crec que va mantenint més o menys l'estil propi del Liceu. És una peça fonamental i bàsica que no solament no podem perdre, sinó que hem de mantenir i potenciar. Em jubilaré aquest any i records, doncs, tots, bons amics, el dia de l'incendi, el dia de la inauguració del nou teatre fa 15 anys, que ens va caure les llàgrimes d'emoció. Me provocó una depressió que me costó superar, porque obviamente había una implicación afectiva muy intensa con el teatro. El teatro para mí no es solo un local, tiene un alma, tiene un espíritu que se aprecia nada más entrar. La Traviata es programa aquest inici de temporada, al llarg de la qual s'organitzen un seguit d'actes d'agraïment a la ciutadania, amb el lema... Tots som Liceu significa que necessitem retrobar-nos amb la ciutadania, amb qui ens col·labora i que ells se sentin partíceps d'aquest projecte futur. A mi em sorprèn molt aquest concepte d'elitisme, no? Diguem-ho clar, que té el Liceu, però el Liceu tu pots ser abonat per 25 euros, tens entrades a partir de 12 euros, algunes vegades 9. Jo crec que avui dia és una barreja social on fa 15 anys es va fer l'encert dels torns populars, l'abonament popular, on la gent va començar a entrar. És una producció de David McVicar que ja va triomfar la temporada passada al Liceu amb l'obra Agripina.